Hola, el meu nom és Martina i benvinguts a tot el món al meu canal. I com podeu llegir pel títol, avui vaig a parlar del que he vist, llegit i escoltat en tot el mes de març. I sé que ja fa com una setmana i pico que estem en abril, però xica, és que abans no he tingut temps ni ganes perquè el cap de setmana passat me fiqui malíssima. En fi, un cúmul de coses. Vaig a començar perquè he llegit, pels llibres que he llegit, que han sigut pocs, perquè com estic en classe realment no tinc molt de temps per llegir per gust, però bueno. Així el que he llegit que se m'ha fet lleuger, que no he tingut que dedicar-li molt temps, ha sigut El senyal, de Marta Menegorja, a.k.a. La prestatgeria de Marta, perquè era un llibre fàcil, tenia la lletra gran, i jo he dit, ale, no passa res, vaig descansar un rato, me'l finiquite pronte, i la veritat és que està prou bé, m'ha agradat. El recomane si teniu la meva edat com a lectura lleugera i si teniu com 11-12 anys per ahir com a lectura nova, normal, intenseta. I en segon lloc, un llibre que sí és de classe, però que jo me l'he llegit una miqueta abans, que he de fer un treball, que és Les fonts del silenci de Ruta Sepetys. Que tu diràs, Ruta Sepetys, bueno, una, ¿vale? Que no és espanyola, però ha fet un llibre sobre la dictadura. A veure, està prou bé. Jo no sé què d'esta dona, però la veritat és que escrit està ben escrit. No sé jo si reflexa 100% com era l'Espanya d'aleshores, però està prou bé. I la veritat és que en general la idea és bona, però és una idea que se'm podria ocórrer a mi. Però bueno, la cosa és que m'ha agradat el llibre. Final feliç, coses... Bé, un llibre bo per haver de fer un treball, la veritat. Perquè quan tenen la trama així molt complicada, a veure qui és el listo que fa el treball, saps? Ara passem ja a les coses que he vist. I ho tinc dividit en dos columnes, Netflix i HBO. Comencem en Netflix. El primer és una sèrie animada de dibuixets que és prou curteta perquè els capítols no sé si són un quart d'hora o alguna cosa així, que és Cortar por la línia de puntos. És una sèrie italiana molt graciosa, molt divertida, que al final plores. No te ho esperes en ningú moment perquè el protagonista va atrasant el que vol dir tot el rato, però al final quan teu compte és com... Per això m'estava contant tot el rotllo aquest. Molt bonica, si teniu un rato, de veritat que no és molt llarga i és molt divertida, sobretot si la veus en idioma original subtitulada, perquè per mi l'italià és un idioma molt graciós. I de veritat que està molt bé, molt bé, m'agrada molt com enfoca tot els temes que tracta. És que no puc dir de què tracta perquè si no faig spoiler. Seguim en Netflix i en la línia italiana he vist Stata la mano di Dio, Fue la mano de Dios o It was the hand of God, que anava als Oscars, una pel·lícula italiana un poc biogràfica de Paolo Sorrentino, el director, un director importantíssim italià que fins ara jo no tenia ni punyetera idea de qui era, però no passa res. A veure, la pel·lícula una mica rareta entre cometes, vull dir, és intensa. Si no estàs preparat per algo intens, no la mires perquè no és la teua pel·lícula de diumenge per l'estrà, però està prou bé, a mi m'ha agradat. I estèticament em sembla molt bonica i a més té el puntasso de que jo ara tinc un super mega crush en el xaval que fa de protagonista, el que passa és que, claro, és un xaval d'estos intens que té un Instagram super intens i és com... I jo, d'on trac informació? Perquè, clar, no té quasi entrevistes, les que té estan en italiano, i l'Instagram és super ambiguo. Total. Que recomane Stata la mano de Dio si teniu ganes d'algo intens. Si voleu una pel·lícula de diumenge per l'esprà, no. Però visualment, de veritat, és molt bonica. Molt bonica. Passem a HBO. HBO, en l'idioma que vulgueu dir-ho, les sigles són HBO, en fi. Comencem en una sèrie que jo he obligat a la meva família a veure, bueno, comenci obligant-los i després ja s'enganxaren, que és Over the Garden Wall,
Más allá del jardín, més enllà del jardí, que és també una sèrie de dibuixets, 10 capítols té, que duren 20 minuts o així, també molt lleugera de veure, rareta que te cagues, però d'una estètica molt bonica. Òbviament jo al final plorí, perquè últimament plore en tots els finals de tot, però a part d'això, és rara. Vull dir, has de vindre en la ment oberta, rara i oscura. És una sèrie que tu no diries que Cartoon Network l'ha fet per xiquets, però que jo veia en Boing quan tenia com 12 anys. Dóna mal rotllet. Si no estàs... A veure, igual si eres superfan del terror no et dona mal rotllo, però si és una persona mitjana com jo, dona mal rotllo, sobretot emocionalment. Més que de susto és molt emocional. Està molt bé, a mi m'va agradar molt. És tot el que estic... m'està agradant de moment. Menys mal que després tinc una que no m'agrada. Over the Garden Wall, molt bé, sobretot per la tardor, perquè com té així com una estètic de tardor, així una taronja, de Halloween... Per veure la tardor, igual ara no, però en la tardor t'entra així. Després de HBO vaig veure també El corazón del mar o, com jo li dic, la de la ballena. Vale. Esta és la història, en teoria, en la que se va basar el escritor de Moby Dick. Què passa? Que jo vaig veure el cartell i jo vaig dir, hòstia, vull dir, tu saps el càsting que té, saps? Tenia com a protagonista al... com es diu este home? Liam Hemsworth, Thor. Com a protagonista a Thor. Com a protagonista segon, al Tom Holland. Després, al Cillian Murphy. També estava el que, no me'n recordo com es diu este home, però és el que fa d'Arthur Shelby en Peaky Blinders. I també hi ha la que fa de Caitlyn Stark en Juego de Tronos. I jo com, tremendo càsting tenim davant. Clar, era un càsting tan bo que jo vaig dir, és que la pel·lícula té que ser bona. No, era una puta merda de pel·lícula. I mira que és que quan va eixir li van donar moltíssim de bombo, perquè que sí, els actors sabien que tindrien un règim superfort per quedar-se en la primor, i és de veres que sí que van quedar-se en la primor aposta per la pel·lícula i que en la pel·lícula eixen molt prims. Però com que tu dius, és que són actors bons, però l'argument és tan... que és un argument que si a tu te'l conten, tu dius, hòstia, que mal rotllo. Però com no està contat perquè te doni mal rotllo, sinó està contat perquè tu estigues del costat del Liam Hemsworth en lloc de l'altre xaval, jo què sé, no se passa. Vull dir, esta sí que és per diumenge per l'esperar, perquè és una pel·lícula que no te va canviar la vida, que se suposa que t'ha de donar mal rotllo, però a mi no me dona molt de mal rotllo, que a mi n'hi havia trossos que m'avorria i la botava, perquè jo diria, bueno, és que tot estonaco de pel·lícula, per l'amor de Déu. Per un diumenge per l'esperar està bé, però... res més. I bueno, a part d'això encara estic mirant Game of Thrones, Juego de Tronos, Joc de Trons... Ahí estic atascant a temporada 6. És que això de que ressuscitaren el Jon Snow no ho porto molt bé. I és que no li fan ni puto cas a les trames que m'interessen, perquè a mi la trama que m'interessa és la de Bran. Tipo, estic un poc dolguda de que m'hagin matat a Hodor. Rickon no ha aparegut. No el veiem des de la temporada 2 i ara de repent, paca, apareix! M'expliques? M'expliques? No entenc res, no entenc res, no entenc res. En fi, passant ja a música, comencem amb la... Jo el que he fet ha sigut anar a l'Spotify, que jo tinc una playlist que m'eix suggerida, no ho faig jo, ho fa Spotify a soles, que és en bucle, que és el que més estic escoltant en bucle últimament. I una de les primeres cançons és Until the End, menció a la meva amiga Mar, que va ser la que me la va ensenyar i me la va recomanar perquè és una cançó superguai, que va, que ningú se ho esperaria, tu no ho diries, però va de Harry Potter, els seus pares, la seva història d'amor, perquè estem últimament obsessionats en tota aquesta època, aleshores, clar, quan la va descobrir m'ho va dir, i
obsessionats. Si vos agrada, independentment de que vos agrada Harry Potter o no, és una bona cançó. Per favor, que l'escolti tot el món, la recomano. Until the End. No me'n recordo de com se diu la xica que la canta, però tu entres a Spotify. Until the End, en l'àlbum de Broken Bodies, Broken Hearts, Chef Kiss. Després, segona, en bucle està Woman, de Doja Cat, perquè és un hit, tot el món li agrada. Sé que ha tingut polèmica en Paraguai últimament, la Doja Cat, però bueno, no sé, a mi em caia bé, no sé què dir, la veritat. Woman, una bona cançó, va estar super de moda al TikTok fa un parell de mesos, a tot el món la sentiu 80 vegades i me segueix semblant genial, perquè ara torno a estar de moda al TikTok i jo com, Define Feminine, I'm feminine. M'encanta aquesta cançó, la tinc ahí, En tercer lloc, jo he tornat a redescobrir l'àlbum de Raval de So, se m'havia oblidat una miqueta que existia, no sé per què, perquè és un àlbum que, per cert, vaig cremar prou, però aquesta cançó, com estava en castellà, saps? So cantava poquet, quan va eixir, jo no estava molt per aquest estil. Però ara, com estic tornant a redescobrir la música en castellà, perquè, clar, jo vaig tenir una època de que no a la música en castellà, no al reggaeton, n'he perdut moltes coses i ara he de ficar-me al dia en tota la música en castellà que n'hi ha hagut i en tot el reggaeton que n'hi ha hagut, perquè igual J Balvin és dolent, però Bad Bunny me cau bé. N'hi ha que ficar-se al dia. I és algo que jo li critique molt a la Martina de 11 anys, que era diferent de totes les meves xiques per no escoltar reggaeton ni escoltar música en castellà. No passa res per escoltar música en castellà, si segueixes escoltant música en valencià, per l'amor de Déu, Martina, dona't un break. Rituales de santería, de So, en Ciudad Jara i Ani, no me'n recordo del segon nom. Guai, té un ritme ahí, xiqui, tot el món ha sentit ja aquesta cançó, igual ja està passada de moda, però a mi, últimament, m'ha pegat per ell i he dit... Ja ahí està, en bucle, guardant un balcón del Raval... En bucle, no para. En quart puesto, tenim a una cançó de l'any de la Picor, no sé si és dels 90 o dels 80, que és la de Papá Cuéntame otra vez, de Ismael Serrano. Aquesta és una cançó que jo li he sentit cantar a ma mare moltes vegades i que fa un parell de setmanes, quan encara era més, estàvem mirant Cachitos de Hierro y Cromo, el programa de la 1 de cançons, en casa, i van ficar una actuació d'ell i jo vaig recordar lo guai que era aquesta cançó, perquè a tot això he de dir que últimament m'obsessiona molt el concepte de maig del 68, la Sorbona o els anys 70, la cançó protesta, el ressorgiment de les llengües, igual el moviment hippie no tant, però tot el que és la lluita últimament m'està interessant moltíssim en els anys 70, 60, tot això, la revolució... No sé, m'està encantant molt. Aleshores, aquesta cançó ha sigut com el que ha representat per mi i la psicoteta obsessió, que és tot lo de 68, i el vent, i cantar, i la revolució, i visca, no sé. I m'agrada molt aquesta cançó perquè me recordo un poquet a ma mare quan me la canta, i no sé. És bonica, tot el món ha sentit ja aquesta cançó, si no l'has sentit, ves a sentir-la perquè t'estàs perdent una joia de la música espanyola dels anys 90-80. Avant, ves a sentir-la. I per acabar, del Walker, de tallets, de tiets, per què? Perquè ha eixit i perquè mola. De l'Ual que surts amb mi aquesta... I quan la vaig sentir per primera vegada tenia com un què sé jo, ahí en la panxa quan diu... Quantes coses s'han passat, crec que m'he enamorat, he sentit papallones a la panxa. I si veus, no sé per què me ficava d'una alegria supercontenta i i quan estava així un poc potxa la ficava jo ahí, pa. No estem bé, òbvia, clarament no estem bé, no me feu molt de cas. Anem a deixar el vídeo així abans de començar a desvariar més, ¿vale? Perquè és diumenge, he dormit una siesta molt llarga, m'acabo de prendre un tros de tauleta de xocolata i no estem bé. Vale. Un beset.
Ciao!